fa molta gràcia aquests vídeos de YouTube. Avui us presentem un recull de totes les coses que vam fer el dia 7, que vam tenir un casal especial... 7 de desembre, perquè desembre. Que vam tenir casal especial, explica'ns, Aurora. Doncs els casals especials, com indiquen, són especials i els fem en els dies que hi ha festes de lliure elecció dels col·les. Exacte. Llavors, on deixo el fer, què puc fer, què treballo, que no sé què, doncs venen aquí i fem circ. Tenim aquí tot el... ensenyarem els trapezis, els malabars, les teles, per fer circ. Després anem al meeting point, que tenim la cama elàstica, allà, cama elàstica, a botar, i bueno, aprofitem per fer malabars allà. I fer xanques. Fer el monociclo... Coses que aquí no tenim tant espai per fer. I després, doncs, anem al parc, juguem una estona, anem a dinar i a la tarda fem tallers especials. Exacte, i aquest taller va ser tan especial que vam fer decoració de galetes de Nadal perquè ja s'acosta les dates de Nadal i ens va agradar molt. Jo crec que ens ho vam passar molt bé. Sí, amb el icing, royal icing. Que això que va estar molt bé, que ja veureu ara les fotos, els vídeos que tenim, ens ho vam passar molt bé, va ser un dia molt divertit, ens va fer molt de sol, que això sempre és important, i ja està. Subscriviu-vos al canal, doneu-li like, soneu la campaneta, no sé què. Un moment. Què fas? Espera. Se n'ha anat i m'ha deixat aquí, saps? Vull dir, aquí m'he quedat jo. Que he dit un moment. Què has dit? Que li donem a on? A la campaneta. Doncs això, i així YouTube us avisarà quan pengem vídeos, o no, i ja està. Aquí estem. Adeu! Kill me again, Mr. Bartender, please. I need a shot and I'm begging on my knees. The way to fight is one battle at a time. You may have won today, but I'll see you at the finish line. All is fair in love and war. You pull no brakes when you're riding to the core. All is fair in love and war. You best be aware, 'cause all is fair in love and war. All is fair in love and war. Where you put no words when you're riding to the core. Yeah, yeah. All is fair in love and war. You best be aware. Jo vull blau. Vale, però ara explico com No la canvia. Molt bé. Vai, mira, dibuixi. no acabaré de fer perquè no acabarem mai. Jo vull el blau de petit. No, és que nosaltres també. Espera, un moment. Impaciente. Molt bé, i amb poc a poc.
Toma. Oh, ens menjarem la cena. No, jo les emportaré a casa i les menjarem a casa. Oh. Oh! Vale, i ara el... Encara ja. Hola. I fica a tothom. Ai! Vale, perquè si no, així ja no ens queden les boletes. I després m'hi fica tothom i el Ian i el Rai també, eh? Alia